Un equip de Canal Terres de l'Ebre ha sortit al carrer per conèixer el grau de mobilització de la ciutadania quan falten 4 dies per a la manifestació al Delta. Això és el que han contestat a Tortosa, Sant Jaume d'Enveja i Deltebre. I tant que anirà, sense dubtar-ho que sí. No, no anirà. Lo defensar-lo el defenso, però anar no puc anar. Trobo que ja és hora que les gens d'aquestes terres ens defensem lo nostre. Diuen que no és, però l'aigua del riu se n'ha d'anar al mar, o si no menjarem ni anxova, ni sardina, ni barat, ni pom, ni sèpia. O sigui, no es perd l'aigua de l'Ebre, el mar. Claro que sí. Que hem d'anar? Sí, jo assistiré, jo i en tota la família, els nets i tots. Jo i ma mare va en cadira de rodes i també la portaré, eh? Jo tinc el ministrecat, però t'asseguro que o caminant o en cadira de rodes aniré a la manifestació. Sempre he anat, jo, sempre. I en ella la porto la cadira de rodes, el meu home i tot. Pues no sé si podré perquè nosaltres hem sigut sempre reivindicatius, però el meu marit és una persona molt gran, no sé fins a quin punt està en situació de manifestar-se, perquè això és més aviat cosa de jóvens, però que sàpiguen que els que es manifesten nosaltres estem en ells. Sí, clar, assistirem i en ple convenciment que cal estar-hi i a més aprofito ja per demanar que sigui molta la gent, que espero que així serà. Sí, clar que sí. No faré falta com sempre que he anat a totes. Per quin motiu creu que s'ha d'anar? S'ha d'anar més que mai perquè això ja fa 14 anys que ja ho vam deixar-ho arreglat i ja sembla que el govern torna a insistir a vegades en els mateixos problemes que teníem. No, bueno, és el dia de descans, prefereixo descansar. Sí. Sí? Per quin motiu? Perquè no estic d'acord en lo de l'aigua. Sí que aniré, clar que aniré. Per què? Perquè no vull que s'aporti l'aigua, que si foten l'aigua serà un problema per a nosaltres. Doncs no aniré perquè no m'han informat de res. El diumenge ja està. Jo penso que el del diumenge serà una cosa molt reivindicativa, tant per l'aigua i per la gent, i a veure, que pensem que hem de defensar el nostre, no? I serà una manifestació que la gent pugui donar a conèixer el que realment és nostre i no deixar-nos facilitar tan fàcilment. Hem de lluitar per tot això de l'aigua i tot això, hem de procurar que no se l'emportin, ni una gota. Gens. Bueno, no aniré pel motiu que treballo, però clar, no estic d'acord que s'emporti l'aigua.